Menja bé, menja com a casa. Restaurant Matadero. L'exalcalde i candidat de Junts per Amposta, Manel Ferrer, ha demanat que la ciutadania vagi a votar pensant en el cap i en el cor, sobretot pensant en el futur de la ciutat. Desitjar que quanta més gent d'Amposta vagi a votar, molt millor, perquè això ha de ser una demostració de normalitat democràtica. I jo l'únic que demanaria a la gent és que quan vinguin a votar pensiguen en el cap, però també, sobretot aquesta vegada, pensiguen en el cor i que pensiguen en què és el millor per a la nostra ciutat. Però bàsicament, com he dit abans, és que avui puguin exercir el seu dret democràtic d'anar a votar lliurement i a més pensant en el futur de la nostra ciutat.